Bon dia, soc Ricard Ferrer, tècnic lingüístic de la Universitat d'Alacant. Fem ara una ullada a les característiques del llenguatge jurídic. Aquest llenguatge tècnic és la varietat lingüística que fan servir legisladors, autoritats administratives, tribunals i membres de les professions jurídiques, oralment i per escrit. I no oblidem que sovint els receptors són els ciutadans mateixos. Els actes jurídics es caracteritzen per ser molt formals. Pensem en la importància d'una sentència o d'una llei. Hi ha llatinismes, arcaïsmes i l'ús d'una sintaxi complicada. S'imita un model de llenguatge jurídic del passat, per tant, conservador. És un llenguatge d'especialitat que varia culturalment. Això arrela el llenguatge jurídic a la tradició, i això sovint va en contra d'un altre factor a tenir present. Sovint, els textos jurídics no s'escriuen per als experts, sinó que s'adrecen als ciutadans corrents. Per això, en els darrers anys s'intenta fomentar una modernització d'aquest llenguatge d'especialitat. El Plain English Movement pretén que els escrits burocràtics, no sols els jurídics, siguin més clars. Fem un salt enrere. Destaquem dels inicis del nostre llenguatge jurídic les versions en català dels usatges de Barcelona. A l'edat mitjana es consolida amb els textos de la Cancelleria Reial que, per manament reial, estaven escrits en llengua vulgar. Tenim, a més, tractats de comerç marítim tan estesos i traduïts com el llibre de Consolat de Mar. De la tradició passem a un nou llenguatge jurídic català, en què s'ha optat per dissenyar un llenguatge jurídic modern que no oblida la tradició, però que té com a màximes els principis de claredat i concisió. Per això, s'usa una redacció clara amb un ús moderat de les formes abreujades. Se suprimeixen expressions humiliants i de submissió, diríem demanar i no pregar. Tractaments protocol·laris, els justets, i en ocasions de màxima formalitat. Dins de la modernitat, però, la tradició sura i són habituals mots i locucions del llatí que aporten prestigi i solemnitat. El lèxic llatí té de positiu que és precís i cada mot o expressió té només un significat. Cal fer un ús moderat dels llatinismes, això sí. Com en el treball terminològic modern, s'opta per una opció segons el cas. Manteniment de les formes llatines, in dubio pro reo, establiment d'una forma catalana alternativa, com en flagrant delicte, o adaptació de llatinismes a la grafia catalana, com en havent estat. També trobarem sigles, acrònims i abreviatures, freqüents en el llenguatge escrit i oral. Les hem de reservar per a aquells casos en què realment siguen necessàries, en els contextos en què es disposa de poc espai, en taules, en l'encapçalament o en el peu d'un document, en llistes, etc. I, pel que fa al tractament personal, una redacció moderna del llenguatge jurídic, en una redacció moderna del llenguatge jurídic s'eviten les formes impersonals que amaguen la identitat de l'emissor. Es tracta de vos, el destinatari. Tu és massa formal i vostè distancia. I també se suprimeixen les fórmules d'afalac i de submissió. Per tant, i com a resum de tot el que s'ha dit fins ara, podem dir que en general el llenguatge jurídic bascula entre dos pols. La influència de la tradició, que el dota de formalitat, però alhora l'allunya dels destinataris no especialitzats. I de l'altra, hi ha influència de les propostes de modernització que aposten per un llenguatge planer més funcional i entenedor.